Al no haver tingut cap candidat la majoria absoluta dels vots emesos pels membres d'aquesta corporació municipal, és proclamat Balda el regidor que encansala la llista que ha obtingut major nombre de vots populars en aquest municipi. Per tant, queda proclamat alcalde president de l'Ajuntament de Capdepera, el senyor Rafael Fernández Mallol. I prego que es dirigeixi a la mesa. El càrrec de Balda de l'Ajuntament de Capdepera. Juro o promet per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de Balda de l'Ajuntament de Capdepera amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho juro. Pot ocupar vostè la presidència. Abans de donar la paraula al Balda, volia dir que es dona compte de l'estat de tesoreria en la presentació de certificats i extractes bancaris i l'estat de conciliació de saldos que tenim aquí. I també es dona compte de l'inventari de béns de la corporació. A continuació, li cedeixo la paraula al Balda. Bon dia a tots. Primer de tot, cedirem la paraula en el cap de llistes. Té primer la paraula el senyor Serrano de Lucía. Sí, quería comentar unas cuantas cosas. Primero de todo, darle la enhorabuena por su cargo. Y quería dar también las gracias a todos nuestros votantes que han confiado en nosotros, poder representarles. También quería comentar a todo el público, a todos los vecinos, la oportunidad que hoy se representa aquí, que es la de la pluralidad que representa nuestra sociedad en este pueblo, la que hoy encontramos nosotros que está bien representada por nosotros aquí en esta mesa. Digo eso porque nosotros nos consideramos la izquierda verdadera, somos los de abajo, somos los trabajadores que cada día hacemos que funcionen comercios, hoteles, bares. También somos pensionistas, somos activistas de causas sociales y ambientales, somos perroflautas también y todos vivimos también en este pueblo. Entonces, por eso queremos nosotros defender nuestros derechos y ser la voz en las decisiones relevantes de nuestro municipio, porque también vivimos aquí. Además, quizás nos acusan algunos de que no tenemos suficiente de números ni de presupuestos y de otras cosas. Nos acusan de algunas inexistencias, pero sí sabemos de los problemas que día a día tenemos los trabajadores y sabemos que primero hemos de cuidar a las personas, a nuestro entorno y al gobierno constituyente. Les recordamos que siempre nos tendrán a su lado en políticas sociales y totalmente en contra de todas aquellas políticas neoliberales, como pueden ser externalizaciones de servicios y falta de transparencia en las gestiones municipales, entre otros puntos. Y por último, agradecer a mi familia y amigos que me han apoyado, me han ayudado y me han asesorado. No hay nada más. Gracias. Gracias.
Sí, buen día total, primer de todo. Senyor Balda, enhorabuena por su seva elección y desitjar-li desde aquí mucha sort y molt d'encerts a ses seves decisions. Per part nostra, el municipi ha volgut que tinguéssim una altra vegada representació municipal, un regidor, com tenien ja el 2011, i des de la nostra posició en aquesta taula pues, farem feina en pro del municipi de Capdepera. Descostat de qui vol mos toqui, no? Però sempre en pro dels ciutadans d'aquest municipi. Res més, moltes gràcies. Pere Fuster. Sí, en nom de més, evidentment, donar la enhorabona a l'alcalde, senyor Fernández, per la seva elecció i li desitjam sort en aquesta nova legislatura. Per lo que respecta a nosaltres, més per Capdepera, avui és un dia gran, és un dia històric. També donar les gràcies a tots els ciutadans que han confiat en nosaltres per primera vegada en la història de la democràcia d'aquest poble. L'esquerra sobiranista i ecologista té 4 regidors, un 20% dels vots. Crec que és un per nosaltres és un fet històric que ens emociona molt. I bé, nosaltres tenim una forma d'entendre la política, de governar, jo ho he comentat a diverses persones aquest dia, vull dir, nosaltres ens prenem molt en sèrio això de la política. Si governam, som lleals i fem tota la feina que han fet, com ja han demostrat al llarg de la història, i si estem a l'oposició, estem a l'oposició. No? Vol dir estar enfront, ser crítics, fer propostes, però que se vegi que som a oposició. És a dir, per tant, la política demana avui en dia que la gent actuï en serietat i no mitges tintes. En definitiu, pues, desitjar sort a l'equip de govern i a tots els ciutadans de Capdepera perquè tinguin 4 anys, diguem, que puguin veure encerts en el nou govern. Això és tot. Gràcies. Senyor Balda, senyors i senyores regidors, cavallers presents, malament comença aquesta legislatura 2015-2019. Aquesta és la legislatura que uns pensaven que seria la majoria absoluta, altres creiem que seria la del consens, la del zony i la de poder no mirar els ulls com a simples cavallers traspassant ideologies a interessos partidistes. Doncs bé, des d'aquesta formació política que els meus companys i jo representàvem amb orgull, hem pogut comprovar en aquests llargs 15 dies que el seny i el consens no passegen pels nostres carrers. Aquí tenim la prova. 15 dies per una majoria minoritària que ha estat incapaç pel seu costat esquerre d'arribar a acords, i més greu encara que això ha estat la seva nul·la capacitat i el seu gran desinterès per entablar diàleg amb el qual aquí, per la meva boca, parlen, que no són més que les 997 persones que es van donar el seu recolzament a les urnes el 24 de maig. Greu responsabilitat la seva quan governa en minoria perquè li ha donat la gana. A partir d'aquest instant no ens queda més que defensar el nostre projecte per Capdepera des de l'oposició. Creguim si els dic que som capaços de tendir ponts d'enteniment amb aquests de la majoria minoritària. Mirarem amb humilitat i amb altura de mires, en clau gavellina, com sempre van prometre a la campanya electoral. No sé si voldrà aquesta majoria minoritària tenir altura de mires. Vendran a bé xerrar i consensuar amb els quals aquí jo represent. Per ventura esperen suports polítics pagats en silencis o bé desitgen ignorar-nos directament. Aquestes i altres qüestions són les quals hauran vostres des del Partit Socialista respondre, i no només de paraules, sinó amb fets. Permetim, senyor Balda, no mos hem d'enganar, entre el PSOE i el Partit Popular Capdepera no hi ha més que desconfiança, però ja l'he dit abans que l'humilitat i l'altura de mires van per davant, i tinc dos objectius en aquests 4 anys de legislatura, que és defensar el projecte per Capdepera, que van tenir a bé recolzar 997 cavallins, i fer possible que aquestes espines de desconfiança que existeixen entre les nostres formacions es transformin en un clima cordial i d'entendiment.
I per acabar, desitjar-li a vostè, senyor Balda, en particular, i a d'altres regidors de la seva formació, molta sort i molt d'encerts per aquests 4 anys d'historiadors. Moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes i sou benvinguts en aquest acte que dona inici en el nou mandat de 2015-2019. Avui assumeixo per segona vegada